Hola, bon dia, som els nens i nenes de 6A i avui recitarem el poema Aromes de Nadal, d'Isabel Baril. Esperem que us agradi. Moltes gràcies. Ja se sent el cant llunyà, ja ressonen les campanes, ja el camp llueix blau. Al matí, tot aromes de Nadal. I lluç arriba des de Natal. Cal espavilar el foc de la llar. Cal enllestir el parament de la taula. Cal no mirar cap detall. Per un àpat memorable. Ja se sent el cant llunyà. Ja s'estan arribant a casa. Els convidats van arribant. Ens emprenc cap aquí la gana. Aneu passant a dins. Anem a passar amb calma. Us espero a la sopa de llaunes. La carnoia, l'amanida i la polarda. Quan surten els torrons, Ja el sol s'amaga. que el dia de Nadal és curt, un brindis. Esperem que us hagi agradat la nostra representació del poema Aromes de Nadal. Bones festes! Bones festes! Hola, som la classe de 6B i avui us recitarem el poema Carta als Reis Mags. Estimats Reis Mags, aquest any heu de saber Que no vull jocs. ni vull res. Vull llibres de gripaus, ni cap joc que jugui amb daus. No vull colors ni cap cosa. Que a casa pugui fer nosa. Espera, que no tinc tinta. Agafa un boli, aquest pinta. Jo vull, per aquest Nadal, que la gent sigui feliç. Que tothom tingui un regal. De la mitjà o mal petit. Que tothom tingui vacances, Que la gent mengi calent. que ningú dormi en una plaça, que tots siguin bona gent. Que el món sigui una gran casa. On tots convivim en pau, sent feliços i amables. Gràcies, rei. Adéu-siau. Bon Nadal, bones festes i bon any a tothom!